Gràcies, diputat. Per respondre té la paraula la consellera de la Presidència, la senyora Meritxell Budó. Com vulgui. Gràcies, president, diputat, consellera, conseller. Efectivament, el món local, com a administració més propera a la ciutadania, és cabdal en una situació de crisi com la que estem afrontant. De fet, els 947 municipis de Catalunya o els 9.023 electes del món local en el nostre país són fonamentals, tots ells, en la lluita contra aquesta pandèmia i les conseqüències econòmiques i socials que se'n deriven. I com sap, és voluntat del govern relacionar-se amb l'administració local i fer-ho des del principi de reconeixement, de coordinació i de cooperació. I així ho hem fet des del primer dia i des del primer moment d'aquesta pandèmia. Volem que els governs locals trobin en el govern de la Generalitat un aliat en la lluita contra aquesta pandèmia i les seves conseqüències. És per això que des del govern hem pres diferents mesures. Mesures com, per exemple, la de donar liquiditat als nostres ajuntaments. I aquí vull recordar precisament l'avançament de forma immediata del 50% del Fons de Cooperació Local o l'impuls del PUOS, que en breu ja entrarà en la fase de resolució. Com també hem volgut coordinar l'actuació del govern amb els ens locals, amb la participació de la Secretaria d'Administracions Locals i Relacions amb l'Aran en el comitè tècnic del Procicat on es prenien les decisions. I també establir un circuit estable de comunicació i de coordinació a través dels diferents delegats territorials del govern i dels serveis territorials del Departament de la Presidència. De fet, davant d'aquesta realitat hem volgut actuar, i així ho estem fent, amb exigència i amb autoexigència. Amb exigència envers el govern de l'Estat, reclamant el que vostè deia, la suspensió de la regla de despesa o que els ajuntaments puguin disposar de superàvit, etc. O la derogació de l'Lrsal, que ja fa massa anys que dura i colpeja fortament les competències del món local. Però també ho hem volgut fer amb autoexigència. I és en aquest marc de l'autoexigència com a govern i del compromís que volem treballar en principis de reconeixement, com li deia, de coordinació i de cooperació. I per això fa unes setmanes vam crear aquesta taula bilateral entre el govern de la Generalitat i els representants de les institucions municipalistes, les diputacions, és a dir, amb tot el món local, per poder arribar a un gran acord de país que ens ajudi a impulsar la reactivació econòmica i social de Catalunya. I en això el món local n'ha de ser un actor principal, però com li deia ho volem fer de manera aliada i conjuntament amb el govern de la Generalitat. Gràcies.